Els Premis Ciutadania són un reconeixement públic a un grup de ciutadans i ciutadanes que cada any feu de l'Eliana un poble millor. Estan dirigits a unes persones que sostenen el seu dia a dia en una cosa tan transcendent i tan humana com és col·laborar i millorar la nostra qualitat de vida, la de tots. El nostre poble està viu i com tal, aquesta és l'Eliana real, una Eliana on res no està acabat i tot es pot millorar. Són també i sobretot una forma de celebrar la vitalitat dels nostres millors valors, els dels ciutadans en general, molt representada per els guardonats d'aquest dia. Són aquells els valors que conformen la manera de ser, la de viure, la de conviure, i que recullen tot el llegat que hem heretat i que són responsables per a transmetre la memòria viva de l'Eliana. Avui, en aquest Saló de Sessions de l'Ajuntament de l'Eliana, tenim l'immens honor d'acollir aquest grup tan especial de persones, homes, dones, joves i col·lectius, que representen cada un d'una manera única i singular els valors que definixen el nostre poble. Però a més, tots tenen dues coses imprescindibles en comú. Són de l'Eliana i estimen el seu poble.